aquí a Calella i sobretot a les cases particulars, però també en els hotels, hi ha un nou sistema per evitar aquestes fuites d'aigua que a vegades ens porten al malbaratament. Anem-les a conèixer. Des de Llestaigua hem implantat un sistema de telelectura que creiem que és molt eficient per als nostres clients. Aquí a Calella vam detectar una problemàtica que hi havia molts comptadors que eren de difícil accés, que quan realitzàvem el període de lectures no podríem realitzar la seva lectura. La diferència de consum entre el consum real i el consum estimat era una diferència molt elevada. L'usuari la possibilitat que té és de gestionar el seu consum de forma molt ràpida i molt eficient, no? Perquè en tot moment pot saber si el seu comptador està tenint un consum continu o un consum màxim, ja que ell pot posar unes alarmes a l'oficina virtual de Llestaigua, a la qual li avisen via mail en qualsevol variació que ell pensa que no és regular, no? O demanar al sistema que li avisi quan hi ha un consum continu de més d'uns metres cúbics o a partir d'un consum mínim també que li avisi, no? També un ús molt important que familiars de persones que viuen soles o persones grans li poden donar en el sentit que a vegades poden controlar el seu consum, no? Aquí tenim una bateria de comptadors, és un lloc de difícil accés que algunes vegades ens trobem tancats i en aquest cas, per tant, en aquest punt hem implantat la telelectura. La telelectura no deixa de ser que és un accessori que es col·loca en el comptador habitual i aquest accessori el que fa és que emiteix la seva lectura a uns concentradors que tenim distribuïts a la població. Aquesta senyal s'envia un cop al dia en aquests concentradors i aquests concentradors el que fan és enviar aquesta lectura en el servidor central, al qual la dada després ja es pot consultar el dia següent via web perquè el client pugui consultar el seu consum. El client té només que donar-se d'alta a l'oficina virtual i una vegada aquí posar la seva contrasenya, el seu usuari i dintre ja pot veure el comptador amb totes les lectures del seu comptador de telelectura que s'ha instal·lat, no? Degut que teníem implantada la telelectura en aquests 1.000 comptadors de difícil accés, vam decidir també implantar-ho en els grans consumidors, que a Calella, ja que és una població molt turística, tenim uns 50 grans consumidors que la majoritària són hotels. A Calella el que tenim implantat és aquests 1.000 comptadors de difícil accés i aquests 50 grans consumidors a dia d'avui.